Fonètica de la llengua catalana 9. El consonantisme 3. Fenòmens de contacte, segona part. En posició de coda sil·làbica, el so nasal alveolar assimila el punt d'articulació de la consonant que el segueix, ja sigui dintre o a final de mot, i així serà labiodental, infeliç, infern, un foc, bilabial, invisible, imbècil, fan por, alveolar, insà, fonda, un soroll, palatal, engegar, injustícia, un general, i velar, cranc, congost, un grec. El so bilabial nasal sonor només altera el seu punt d'articulació quan va seguit d'un fonema labiodental. Triomf, fem farinetes. En canvi, el so nasal palatal sonor no altera el seu punt d'articulació en cap cas, ein vixest, i tampoc no ho fa el so nasal velar sonor, sang basada. Recordeu que aquí primer es produeix la caiguda del so oclusiu velar i la velarització del so nasal. Quant al so alveolar lateral sonor, només agafarà el punt d'articulació del so consonàntic que el segueix quan aquest és palatal. En altres casos, en altres fenòmens de contacte, no pateix cap modificació. Així, no tindrem cap modificació en paraules com colze, pol magnètic, però sí que es produirà una palatalització en el cas d'algerià, alnyicris. En canvi, el so lateral palatal sonor en posició de coda no experimenta cap canvi, cap assimilació regressiva. Ho tenim, per exemple, en el cas de ull negre. Això no obstant, hem de dir que el so alveolar nasal sonor i el so alveolar lateral sonor sí que experimenten una assimilació regressiva quan van seguits d'un so dental i s'articulen dentals. So dental nasal sonor, un dit, so dental lateral sonor, el dret. Això no obstant, la diferència entre aquesta articulació dental i l'articulació alveolar és tan petita que no se solen considerar. Aquest tipus d'assimilacions no se solen tenir en compte. Hem de fer ara esment a una assimilació progressiva, és a dir, de signe contrari a les que hem vist fins ara. Ara el que modifica el seu punt d'articulació és el so que va darrere per influència del que té davant. Es tracta del so alveolar fricatiu que, quan té davant un so palatal, per exemple el so nasal palatal, es palatalitza, i això pot passar dintre de síl·laba o entre paraules. Anys, pany serrat. I també el so fricatiu alveolar es palatalitza quan té davant el so palatal lateral. Colls, all sec. Ara parlarem d'assimilacions regressives que poden tenir diversos graus. En posició de coda sil·làbica, tant en interior de mot com entre mots, els sons oclusius dentals assimilen el punt d'articulació de la consonant següent o bé només n'assimilen la sonoritat. Pel que fa a l'assimilació del punt d'articulació, tenim els casos d'una T seguida d'un so oclusiu bilabial sord, sep peus, d'un so bilabial sonor, sep vins, d'un so dental sonor, set dones, d'un so velar sord, set claus, i d'un so velar sonor, set graons.
Quant al so dental oclusiu sonor, actua igual que el sord. La qüestió és que només trobem una D seguida d'un so velar sord en interior de paraula, com en el cas adquirir. Quant a l'assimilació de la sonoritat del so consonàntic posterior, el so dental oclusiu, que ja sabeu que en posició final esdevé sempre sord, prendrà la sonoritat del so alveolar fricatiu posterior, i així es mantindrà sord quan aquest so alveolar fricatiu sigui sord, 7 segons, i esdevindrà sonor quan aquest so alveolar fricatiu sigui sonor, 7 zones. I fixeu-vos que podríem fer la transcripció de dues maneres diferents. Podem considerar que s'ha produït un so palatal fricatiu sonor o podem transcriure'l com dos sons diferents, el so dental oclusiu i el so alveolar fricatiu. En qualsevol cas, és més coherent la transcripció en un so palatal fricatiu, no només perquè aquests sons existeixen i els tenim, aquests anomenats fonemes dobles, sinó perquè en observar l'articulació d'aquesta combinació en un espectrògraf, que és l'aparell que plasma gràficament les produccions fonètiques, ens adonem que realment s'ha produït un fonema palatal fricatiu. Passa el mateix quan el so dental oclusiu sord de final de paraula va seguit d'un so palatal fricatiu. Prendrà la sonoritat d'aquest so palatal fricatiu. 7 generals, 7 xais. Quan tenim un so oclusiu dental que darrere té un so nasal o lateral, en interior de paraula o en contacte entre paraules, l'assimilació és total, assimilació de punt d'articulació i de mode d'articulació. És a dir, es produeix una identificació total amb el so nasal o lateral que té darrere. Com en els exemples següents. La T seguida d'un so alveolar nasal sonor, 100 nines. La T o la D seguides de so bilabial nasal sonor, setmana, admiració. La T seguida del so alveolar lateral sonor o palatal lateral sonor, atleta, pot llaurar. Deixem les assimilacions regressives i comencem a parlar dels fenòmens d'aproximatització dels sons oclusius. Els sons oclusius sonors s'articulen aproximants o aspirants quan van precedits d'un so que no tanca del tot el pas de l'aire. Per exemple, una vocal, una semivocal, un so fricatiu, un so africat, un so ròtic i un so lateral. Veiem-ho en els exemples següents. El fonema bilabial oclusiu s'articula aproximant en aquests contextos: obra, cova, auví, esverat, vaig bé, arbre, toll blau. El fonema dental oclusiu s'articula aproximant en exemples com ara coda, audaç, esdevenidor, migdiada, perdut, el dilluns. I finalment, el fonema velar oclusiu s'articula aproximant en casos com ara pega, aigua, esgotar, faig guants, amargar, olga. En canvi, en la majoria de casos en què els grups BL i GL van precedits de vocal tònica, no s'opta per l'aproximatització, sinó per la geminació del so oclusiu sonor, és a dir, es pronuncia doble. Veiem-ho en aquests casos: poble, regla. Això no obstant, en uns pocs mots de caràcter culte no s'opta per la geminació, sinó per l'aproximatització, com ara bíblia, ègloga, sigla. En grups BL i GL derivats en els quals la vocal tònica ja no està davant del grup,
hi ha una vacil·lació entre la geminació i la aproximantització, per exemple, població o població, reglament o reglament, però la tendència majoritària és la geminació, almenys en català central, en balear i en català nord-occidental. Finalment, en els sons africats sonors precedits de vocal tònica no es produeix una geminació de tot el grup, sinó només la part oclusiva, com els exemples 13, metge. Passem ara a un altre fenomen de contacte, la simplificació de grups consonàntics. Quan entre paraules es produeix un contacte entre sons vibrants, es produeix una simplificació, només sona un dels dos. Mar Roig. En canvi, quan en contacte entre paraules es produeix un contacte de sons alveolars fricatius o palatals fricatius amb el so vibrant, els alveolars fricatius o palatals fricatius poden o bé desaparèixer o bé mantenir-se. I així tenim ús real o ús real, mateix ramat o mateix ramat. Quant als sons alveolars africats o palatals africats, o bé se simplifiquen davant del so vibrant i es queden només amb la part oclusiva del so, o bé es mantenen, com els exemples tots resen o tots resen, mig rar o mig rar. Finalment, quan en frontera de paraula entren dos sons semivocals idèntics, o bé hi ha una simplificació o bé es mantenen els dos sons. I així podem tenir noi iugoslau o noi iugoslau, beu whisky o beu whisky. Evidentment, tot depèn del grau de formalitat de cura en la pronunciació. Quan entren en contacte en frontera de paraula sons alveolars fricatius i alveolars africats, el grup se simplifica i es manté el so inicial de la segona paraula, com els exemples tres senyores, tres zones, els xais, mateix xai, més gelat, mateix joc. I amb això acabem la revisió dels fenòmens de contacte entre fonemes consonàntics. Recordeu un cop més que en la pràctica totalitat dels casos que he presentat m'he limitat a descriure aquests fenòmens en català central. Fins a una altra!